Han passat el Sant Pere i Sant Pau, la Floresta, els Pallaresos i amb 3 anys d'experiència a la Fundació Futbol Base Reus, Adrià Calderón ha estat l'escollit per dirigir el primer equip del Club Roig i Negre. I d'aquesta manera el tècnic agafa el relleu de Marc Mestres. Calderón ha estat l'entrenador del juvenil en les darreres 2 temporades i en declaracions a Canal Reus s'ha mostrat entusiasmat davant d'aquest repte. La paraula és il·lusió. Tothom que entra aquí al Reus el que vol és arribar al primer equip. Al final és, bueno, és un somni que tens com a entrenador, és una il·lusió i bueno, és un, jo m'ho prenc com un premi al treball. Llavors la manera d'afrontar aquest repte és amb molt de treball, amb molta il·lusió, sent molt proper i amb il·lusió. El nou entrenador ja ha dirigit alguna sessió d'entrenament i ha deixat clar que la intenció és mantenir bona part de les idees implementades a l'equip, però afegint alguna novetat. No volem fer masses canvis o canvis molt exagerats, perquè al final tracta de trobar una cosa que ja hi era. Llavors, bueno, sí que implementarem 3-4 coses que tenim al cap, diferents, noves, i a partir d'aquí, amb la feina que s'ha fet, innovar, aportar el nostre granet de sorra i intentar canviar la dinàmica. L'estrena d'Adrià Calderón com a entrenador del primer equip serà el diumenge dia 14 a l'estadi i contra el Pallejà.